La economía valenciana té una vocació clarament exportadora, però la gran part de les nostres mercaderies, dels nostres productes, ja siguin industrials o agrícoles, han de ser transportades a través de carreteres. Es tracta d'un transport que no sols és molt contaminant, sinó que a més és molt poc competitiu. Per si això fora poc, hem de pagar el peatge de la A7, l'autopista que ens comunica de forma prioritària, mentre que en altres llocs de l'Estat estan aquestes autovies gratuïtes que hem pagat entre tots. El que necessitem és aquest corredor mediterrani, una via de comunicació que la Unió Europea ha definit com a prioritària. Però tenim un problema, i el problema és que l'Estat espanyol està fent tot el possible per no dur-lo endavant. Necessitem una línia de transport ferroviari per a les nostres mercaderies, una línia que a més de ser una forma de transport molt menys contaminant, molt més sostenible, ens faria més competitius. I el que trobem és que, tot i que la Unió Europea diu que és un eix prioritari, absolutament imprescindible per a la cohesió europea, el govern espanyol fa totes les traves possibles i s'inventa corredors centrals i altres qüestions per tal de no invertir els diners on toquen. Ixa és la realitat, ixa és una de les grans problemàtiques de la nostra economia i, per tant, de la societat valenciana.